Benvinguts a aquesta meditació guiada per a calmar el teu sistema nerviós. Comença assegurant-te que estàs en un lloc tranquil i còmode, on puguis relaxar-te sense interrupcions. Pots seure en una cadira o bé estirar-te al terra o al llit en una posició còmoda. Quan estiguis llest, tanca els ulls suaument i comença a centrar la teva atenció en la teva respiració. Comença per prendre consciència de com respiren els teus pulmons. Observa com l'aire entra i surt de manera natural i sense esforç. No intentis canviar la respiració, simplement observa-la com flueix de manera natural. Inspira, expira. Inspira, expira. Mentre respires, comença a relaxar els teus músculs. Comença pels peus i puja gradualment cap amunt fins al cap. Nota com cada inhalació et porta una sensació de relaxació, de pau, i com cada exhalació allibera la tensió del teu cos. Concentra't ara en les sensacions del teu cos. Observa si hi ha alguna zona de tensió o incomoditat, per petita que sigui. Si n'hi ha, simplement pren consciència d'elles i envia-hi amor i pau mentre continues respirant profundament. Envia-hi tot l'aire net que inhales. Recorda respirar de manera natural i fluida, sense manipular la respiració. Simplement observant-la tal com és. Inhala i exhala. Un cop et notis el cos més tranquil i descansat, imagina't un lloc tranquil i segur, on més t'agradi, el primer que se t'ocorreix. Pot ser una platja, un bosc, un jardí.
Visualitza't a tu mateix en aquest lloc, passejant, gaudint de la calor del sol, rodejat de naturalesa, tranquil·litat, silenci. Respira profundament i imagina't absorbint tota la serenitat, tota la frescura d'aquest lloc. Continua respirant profundament i observant com el teu cos es relaxa, com el teu cos es va fonent amb la cadira, el terra o el llit. Observa com les preocupacions i els pensaments negatius van desapareixent i deixen espai per a la pau, la tranquil·litat i la calma. Ara que estàs en aquest estat de relaxació, pren un moment per connectar-te amb el teu interior. Intenta escoltar la teva intuïció, el teu savi interior. Què necessita el teu cos? Què necessita la teva ment en aquest moment? Què et cal per sentir-te més tranquil i en pau? Pren una última respiració profunda i agraeix el temps que t'has dedicat a tu amb aquesta meditació. Quan estiguis llest, obre suaument els ulls i ves tornant a poc a la teva realitat, portant amb tu aquesta sensació de calma que has estat cultivant durant aquesta pràctica. Que aquesta pau i tranquil·litat t'acompanyin al llarg del teu dia. Gràcies per dedicar-te a cuidar del teu benestar. I com sempre, saps que aquí hi pots tornar. Això és casa teva.